El Club Patí Vilanova ha perdut el seu primer partit a casa contra el Roncato Patí Vic en la 11a jornada de l'Hoquei Lliga per 3-6. Aquesta victòria permet als de Vic seguir mantenint la imbatibilitat d'aquesta temporada només comparada amb la del Barça. El Patí ha gaudit del suport d'una afició entregada en tot moment que, malgrat la derrota, no ha dubtat en animar els seus en un partit on les decisions arbitrals han estat les segones protagonistes, especialment al final del partit, quan s'ha produït un altercat amb la comptabilització de les faltes acumulatives a favor del Vilanova, motiu pel qual el Roncato no ha dubtat en queixar-se malgrat estar guanyant. La primera part ha començat amb un ritme molt dinàmic per part dels dos equips, tot i que s'ha de dir que el Vic ha tingut més ocasions de gols, gràcies a jugadors com Sergi Fernández. El Patí, malgrat el seu excel·lent joc, no ha pogut evitar una derrota iniciada al minut 13 quan Marc Torra ha estrenat el marcador a favor dels usonencs. A partir d'aquí, el Patí ha baixat el ritme, ocasió que el Vic no ha desaprofitat per fer seva la pista i marca al minut 17 amb un gol de Titi Roca, rematant aquesta primera part al minut 24 amb gol de Borja López. Malgrat el resultat, el Vilanova no s'ha rendit i ha posat la tercera marxa a la segona part amb un gol només començat de Raúl Marín. Els de Vic no han perdut el bon joc de la primera part i així ho han demostrat al minut 5 amb el quart gol. A partir d'aquí, la lluita pel marcador no ha cessat, amb dos equips han desaprofitat ocasions per acumulació de faltes fins que al minut 15 Marc Torra tornava a ampliar el marcador amb el cinquè gol usonenc. El Patí no ha perdut els papers ni l'esportivitat que el caracteritza i Marín ha transformat un penal en gol al minut 19. En els darrers 5 minuts, el Vilanova podria haver escurçat el marcador amb una falta directa per acumulació fallada per Marín i que seguidament ha portat a la targeta blava per Sergi Fernández, que ha perdut els nervis a la banqueta. Després d'aquest incident que ha provocat la pausa més llarga del partit, Roca Salvas marcava el tercer gol local. Semblava que arribar a l'empat era possible, però una falta directa acumulativa no transformada pel Vic ha portat a la targeta blava per Arellano, falta directa transformada per Torra. El públic ha acomiadat el partit amb crits en contra de l'actuació arbitral. Malgrat l'esforç del Vilanova, quarts a la taula, l'equip local no ha pogut evitar la seva primera derrota i esperem que última, davant d'un excel·lent rival que s'ha emportat els 3 punts del pavelló de la plaça de les Casernes de la localitat vilanovina.